Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Què tal? Benvingudes i benvinguts a la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, dilluns 17 de maig, que fa just 700 anys de l'arribada a Tarragona de la relíquia del braç de Santa Tecla. Un dia i una data, doncs, per recordar. És la data que els experts consideren la més probable, el 17 de maig del 1321. Avui, per tant, al programa volem parlar de la celebració d'aquest aniversari amb Salvador Fa, comissari del projecte Santa Tecla 700. Salvador Fa, bon dia i benvingut. Hola, molt bon dia, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial, en aquesta data simbòlica, tot i que el Salvador Fa i tècnics de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Tarragona ja fa més de 2 anys que hi esteu treballant, des de finals del 2018, per tant, estem davant d'un projecte gens improvisat. No, gens improvisat. El que ha sigut improvisat d'alguna manera no està en el projecte ni en les activitats, sinó més aviat el calendari. Clar, com tothom ha viscut i sap, la gent ha anat canviant molt aquest últim any i escaig, amb la qual ens hem hagut d'anar adaptant. I per això al final doncs, vam començar aviat pensant que ho podíem fer amb unes dates. La idea de fet era començar el 2020 per acabar el 2021 amb la part més forta de la celebració, i això hem hagut de moure-ho tot un any. Entre altres moviments que hem hagut de fer. Mm-hmm. Per tant, començarem d'una manera tranquil·la, per dir-ho d'alguna manera, sí, tenint clar en compte el context de la pandèmia, el setembre, aquest proper setembre, el del 2021, i l'esclat fort de la festa serà el 2022? Sí, aquesta és una mica la idea. És a dir, començarem amb el que raonablement pensem avui que es pot fer en aquelles dates, és a dir, bàsicament tot el que no requereixi posar molta gent en el carrer i, per tant, no posar en risc la població, i tot el que sigui posar molta gent al carrer, activitats massives, això ho passem el 2022. Hi ha molta part, que jo penso que és molt potent enguany, que és la part de divulgació, la part d'estudi, la part de repensar com era la Tarragona, com era la festa, com ha anat evolucionant aquesta festa de les zones cap aquí. Llavors, tot aquest espai segurament és minoritari, per això ho podem fer ara, però no menys important, al contrari. Jo penso que hi ha moltes coses que els tarragonins, i sobretot els que participem a la festa activament, no coneixem de per què hem arribat fins aquí i per què en unes circumstàncies determinades, res a veure amb les actuals, es va decidir que una Santa Tecla, que ja era celebrada, doncs de cop i volta tingués també una relíquia a la qual doncs, pugueu honorar. No? La celebració d'aquest 700 aniversari ja es notarà entre el 15 i el 24 de setembre del 2021? Sí, s'hauria, doncs ho equivocaria molt si no es notés poc i com, molt. I com es notarà? Es notarà, jo us ho deia, com amb la part més de divulgació, alguna conferència, algun presentarem un documental molt xulo sobre la gent del Seguici, la gent que va al Seguici. Es potenciaran les visites guiades, les que ja fan les entitats habituals, no? Però a més reforçades amb aportacions d'empreses locals, que el que faran serà posar l'èmfasi en una activitat, en un comportament molt determinat de la Tarragona medieval, no? Per exemple, Imatsa ens explicarà com era l'aigua i el clavegueram. Clavegueram, per dir alguna cosa, a l'edat medieval, la xarxa de Santa Tecla, que justament fan 850 anys també, ens explicarà com era la salut dels tarragonins ara fa 700 anys, els mercats ens explicaran com menjàvem els tarragonins també ara fa 700 anys, bueno, tot, farem una mica de complement a el que ja són les visites habituals guiades. I llavors una altra cosa molt important també, que és l'aportació de l'equip de joventut, que sobre els murs de la ciutat i amb una visió molt àmplia de ciutat, estic parlant des de Bonavista, Sant Salvador, Montnàs, es diu, obrim molt el ventall, buscarem murs per poder interpretar des d'una visió molt del jovent, de la gent que fa aquestes tècniques, com era l'arribada o com interpreten ells la festa, és a dir, fan interpretació molt seva, per tant molt contemporània també, de la festa, sobretot a la ciutat. I també una part molt visual a través de l'estudiarola amb raigs làsers, que intentarem doncs, d'alguna manera il·luminar la part alta i una mica el centre de la ciutat, amb una cosa molt novedosa a Tarragona. Mm-hmm. Il·luminar façanes. Estem il·luminar parlant carrer. No, carrer. Il·luminar carrers. Sí. Mm-hmm. Això ho veurem per Santa Tecla, doncs, això d'aquest 2021. Les prèvies de Santa Tecla, sí, per els primers dies de Santa Tecla, abans del 20. Abans del 20, sí. Aquest programa commemoratiu dels 700 aniversaris es presentava públicament la setmana passada. És possible que la situació d'aquí al setembre evolucioni
en principi sembla que positivament per la campanya de vacunació, així ho donen a entendre tots els indicadors. És possible que d'aquí al setembre, més enllà del que ja s'ha presentat com a projecte Santa Tecla 700, s'incorporin més coses, més activitats? Podria ser, no de les que tenim planificades, vull dir, tot el que ja hem pensat i que nosaltres hem dissenyat pel 2022, perquè ja teníem els dubtes de, si, de com podia estar la situació. Hem sigut especialment conservadors, suposo, amb això, bàsicament perquè, clar, si tu li demanes en algun equip que munti un projecte i no li pots dir 15 dies abans o un mes abans que la situació ha canviat i, per tant, deixi de fer-lo. I, llavors, en aquest sentit, el que hem fet ha sigut posar-nos d'acord amb els equips que han de fer aquests projectes per marcar una data que ens creiem bastant més, no? Que sigui més sòlida i que no tinguin els dubtes que tindrà aquest setembre. Aquest setembre, si podem fer més coses, no caldrà que fem res dels 700, perquè només traient la festa habitual, ja em sembla que ho disfrutarem tant que no ens caldrà massa més cosa. No caldrà planificar gaires coses, no? No caldrà planificar res. No, pot ser que aparegui algun acte que algú pugui proposar o organitzar en l'entorn d'aquests 700 i no ho descarto, eh? Però teòricament no mourem nosaltres el que ja tenim previst pel 2022, per això que es deia, per un tema de que els equips també puguin planificar-se. Al fil d'això que comentes, Salvador, és possible que encara entitats vinculades al Seguici o, en fi, o altres entitats culturals i socials de la ciutat puguin aportar idees i propostes per celebrar, si no de manera immediata, si al llarg d'aquest proper any i mig, aquesta commemoració? És a dir, l'Ajuntament en aquest cas i els tècnics que hi treballeu amb això, esteu oberts a rebre més propostes o d'alguna manera ara ja el gruix ja està tancat? Hi haurà una mica de tot, és a dir, segurament les propostes que nosaltres podrem gestionar i podrem assumir no hi ha massa marge. Per això no vol dir que no es puguin organitzar, és a dir, avui, per exemple, pels carrers hi havia un grup tocant gralles, sé que avui els campaners fan d'allò especial, sé que el bisbat fa l'ofici, és a dir, hi haurà més activitat, però és lògic que hi sigui. Segurament no dins el paraigües del que seria com a projecte, perquè no podrem assumir-ho segurament per un tema de calendari i fins i tot de pressupost, no? Perquè ja també és molt car, però que sí que és un... De fet, hem volgut sempre que sigui un programa molt ampli, que la gent de les entitats de Tarragona s'hi puguin sumar a la mesura que hi hagi propostes que s'escaiguin dins el que és la celebració dels 700, segur, vull dir, hi haurà aportacions segur, i més d'una, més de dues i més de quatre les veurem al carrer, i penso que n'hem de veure moltes encara. Uh-huh. Però sí, l'estructura central, l'eix central amb el qual nosaltres basem la celebració, aquest seria bastant tancat, com si diguéssim, eh? Llavors aquí complementat, evidentment hi haurà una cosa, segur. Després del setembre, d'aquest setembre del 2021, hi haurà altres activitats, com a mínim n'hi haurà unes jornades acadèmiques, no?, amb experts, estudiosos, historiadors, organitzades per la Universitat Rovira i Virgili. Sí, aquest és amb quin objectiu? Sí, aquesta és una de les primeres coses que vam pensar. És a dir, nosaltres, quan vam pensar el programa, teníem diverses coses clares, no? Una era, l'eix central del que és la festa és una cosa que té un pes suficient com per no tocar-ho massa, per tant, tot el que poguéssim fer a l'entorn de la celebració havia de ser d'actes complementaris. I una altra cosa que teníem molt clara era que la gent, em sembla que ho deia abans, no?, que la gent de Tarragona i la gent que participa al Seguici no és coneixedora del que passava fa 700 anys aquí, ni molt menys el per què es van a buscar una relíquia en aquell moment, no? I llavors això ens va preocupar de seguida i vam ja posar-nos en contacte amb la vicerectora, la Maria Bonet, que ha fet una feina molt, molt, molt bona d'anar buscant especialistes, juntament amb el Joan Menjón, que ha coordinat per part de l'Ajuntament. I llavors, entre els dos han buscat una llista d'especialistes en molts àmbits, amb una visió molt àmplia d'això que us deia, no? Com era la ciutat, el per què van anar a buscar la relíquia aquesta, com era la festa en aquell moment, com ha evolucionat la festa fins aquí, des d'un punt de vista antropològic també, més o menys el per què la gent, doncs, d'alguna manera celebra d'una manera determinada, doncs, aquesta festa,
Jo penso que és una part, jo diria, de les més importants. Segurament és un debat doncs, molt, potser més elitista, però penso que ens convé i després ja veurem la fórmula per donar-li difusió al llarg del 2022. Perquè estarà obert a tothom o serà bàsicament no. Unes jornades per acadèmics? No, justament el que ens agradaria és que és obert a tothom. La previsió és fer-les... D'entrada, jo crec que ho farem a l'aula magna de la universitat, ho tancarem més endavant, però la previsió és fer-la amb streaming, amb obert, perquè si no hi ha prou aforament, com que tampoc sabem, justament aquestes jornades estan previstes pel maig, i ja les hem mogut a l'octubre. Per ara, s'havien de fer ara. Sí, perquè clar, perquè ara saps que hi ha més a la... o abans, fins i tot, perquè ho havíem programat pràcticament des de Setmana Santa fins a acabar amb aquesta data. No? I amb la nova data tindria un format semipresencial, no? O presencial i també online. Alhora. Sí, una mica adaptar-nos al no sabem, no? Com estarem d'aquí a l'octubre, com deies abans, esperem que molt millor, però com que no ho sabem, busquem el doble format i després això ho mirarem de deixar enregistrat aquestes jornades de tal manera que estiguin disponibles a les xarxes de l'Ajuntament i que puguin ser consultables. De fet, farem un llibre posterior com a recull d'aquestes jornades i dels debats posteriors. Per tant, en principi, a disposició de tots. El punt culminant de la festa serà el 2022, com dèiem, grans espectacles i creadors locals. Heu apostat no per figures internacionals, sinó per la gent de casa. Sí, també ho van tindre clar des d'un començament, és a dir, el primer que podíem pensar és mirar guia d'espectacles i veure quin espectacle que es genera arreu del món ens podia interessar. Però vam pensar que no era el format que ens convenia a la ciutat i vam pensar com ho podíem fer amb creadors locals. No ens va costar gaire, no ens va costar gaire buscar gent vàlida a la ciutat que pogués tirar endavant projectes. No? Uh-huh. I fareu l'espectacle inaugural amb el Marc Jornet i el Roger Conesa i l'espectacle de Cluenda amb el Xavier Pastrana. Explica'ns una mica qui són aquests tres persones, tres artistes de Tarragona amb talent, que a més en projecció nacional i internacional, i una mica quina és la idea d'aquests dos grans espectacles, l'inaugural i el de Cluenda. Sí, segurament són prou coneguts, no? El Marc Jornet en el món de la creació teatral ha fet moltes activitats a Tarragona, va a la festa, està molt vinculat a la Molassa, però a més ha fet l'estructura del que seria la Sebastià de la Castillo, que fa uns anys que ja es representa, amb molt bona acceptació, i em sembla que és prou conegut també la seva visió bastant contemporània, no? Una visió bastant clara del que és la cultura de la ciutat, però també una posta d'escena bastant, sempre bastant trencadora i bastant contemporània. I això una mica ens agradava. Ens agradava com a contrapunt a una cosa que ho deia abans també, és que tenim una estructura molt tradicional que es manté des de fa segles en la qual ja ens movem amb molta comoditat dins de Santa Tecla i això no acaba de ser el pal de paller de les festes. Per tant, les coses que havíem d'incorporar, no totes, ja veurem, però vull dir que la major part havien tingut aquesta visió jove, aquesta visió contemporània, aquesta visió diferent, que fes una mica contrapunt de, a veure, portem 700 anys, una festa major molt potent, mantenim el ritual com l'hem de mantenir, amb totes les precaucions que l'hem de mantenir, sabem que hi ha una assessora que vigila que això sigui així i a més les entitats també ho fan molt bé, però ens calia també situar-nos al segle XXI i per tant, tots els aquest espectacle en concret, doncs volíem que, mirant, perquè això el Marc i el Roger ho tenen molt clar, mirant el que eren les representacions de carrer, de plaça, de l'edat mitjana, però situar-les a dia d'avui, a la ciutat, a la Mediterrània, perquè té un impacte molt clar a Tarragona, és a dir, tota una mirada... que vaja, jo penso que ha quedat un espectacle que abans li dèiem inaugural perquè pràcticament inaugurava, però com que ha passat el segon any, doncs segurament li buscarem un nom. Li haurem de dir un altre nom. Exacte, li busquem un nom. El que sí que té data, el 12 de setembre del 2022. Sí, si no ho canviem, en principi seria el que començaria les festes. Que bé, serien unes festes més llargues del que és habitual. Sí, en principi començaríem el 12 i els allargaríem fins al 25, que és el diumenge següent. Mm-hmm. I seria un espectacle de carrer? Aquest seria un espectacle de carrer, no l'hem ubicat encara. No, perquè ens hem mogut en diversos espais i estem mirant a veure quin ens encaixa més per un tema de capacitat, de comoditat de la gent, perquè pugui arribar més fàcilment, perquè càpiga més gent, perquè, clar, abans els espectacles a l'edat mitjana, en aquestes èpoques, tot es feien a la plaça La Font, que llavors era el corral, no? Que era la... en aquella zona de creixement de l'època medieval.
però igual ara és petit per la gent que som, llavors hem de veure si, si al final quina és l'aposta definitiva. I el compositor i director de cor Xavier Pastrana serà el responsable de l'espectacle de Cluenda el 25 de setembre del 2022. Remarco l'any perquè la gent no es confongui, no es pensi que ja ho tenim això el 2021, sinó que això ho estem parlant en perspectiva de 15-16 mesos. Sí, però com us deia abans, com que ja havíem començat a treballar, l'únic que hem fet va ser aixecar el peu de l'accelerador, repensar dates i deixar reposar el projecte per tornar-lo a arrencar pensant en la nova data, no? Que seria el 2022. Doncs certament el 25 de setembre de 2022 faríem aquest... aquest concert final. Un concert que no és un concert pla, com si diguéssim, no? de cort i públic. Pensem en un concert que reparteixi el so per tot el que és els quatre costats de la catedral, que siguem capaços de posar públic no només a la part central, sinó també als laterals, que siguem capaços de potenciar el so i de potenciar la imatge perquè tothom ho pugui veure, encara que no sigui en directe, doncs sentir en directe sí, però veure-ho a través de pantalles, o sigui que és un repte artístic, però també a l'hora tècnic, no? per poder jugar amb tot l'espai de la catedral. Ja dic, el nom aquí sí que li hem posat, la Catedral del So, ja he passat, he posat la Catedral del So, ha encarregat una partitura en Josep Vila, que és un compositor de Barcelona, que té moltes composicions, ha fet alguna composició important, fins i tot amb moltes corals a la Sagrada Família, amb molt d'èxit. És a dir, que tenim bones... gent molt vàlida darrere, i que en aquest concert comptarà, així com també en l'espectacle que comentàvem abans de carrer, comptarà molta gent local. Ens tenim cors, ens tenim músics, ens tenim molta gent que per un cantó de l'espectacle, fins i tot gent de teatre, no?, que treballi, i llavors tant uns com els altres estan buscant que sigui la gent de casa que pugui executar doncs, aquests dos projectes, principalment la gent de casa. Amb aquests dos grans espectacles pel setembre del 2022 i moltes altres coses i iniciatives, algunes de les quals hem comentat, es preveu tota aquesta programació de Santa Tecla 700 per commemorar aquest 700 aniversari. Vosaltres parleu molt d'impulsar l'autoestima tarragonina, de potenciar el talent. Per què, Salvador? Bé, perquè és que jo penso que en el fons gran part de la ciutadania es reconeix molt quan parlem de Santa Tecla, no? Quan parlem de festes de Santa Tecla, tothom es veu molt més targoní, com si diguéssim, que en altres èpoques de l'any i aquella ocupació generosa del carrer en la qual et trobes amb amics i veïns que, bueno, potser no et trobes tant al llarg de l'any. I penso que és un bon moment perquè és una ciutat que de vegades sembla que no s'estimi per ella mateixa, no? I recuperar, bé, ara tenim les jornades del Tarracoviva, que el que fa és justament dir, ostres, que bo és Tarragona la ciutat a l'època romana. Bé, doncs fem això mateix que bo era Tarragona, o com era Tarragona tan medieval, però sobretot fixa't quines festes hem sigut capaços d'arrossegar des de més de 700 anys. És a dir, 700 anys va ser l'entrada de la relíquia, segurament les celebracions, o sigui, Santa Tecla celebrava bastant abans, però en tot cas, fixeu-vos que hem sigut capaços de fer durant aquests 700 i escaig anys, amb diferències de criteris, segurament, i no tots sempre d'acord. Bé, però en tot cas, reforçar, malgrat diferències, aquesta autoestima, aquestes reconeixements, no?, com a ciutat potent que és capaç de generar festa, cultura i molta cosa en molts àmbits que a vegades no ens en donem compte, i em sembla que és una bona oportunitat. Qualsevol oportunitat és bona per reformar aquesta capacitat de generar que puguem tindre els tarragonins i tarragonines. No? Per acabar, quin és el missatge que volen transmetre els organitzadors d'aquest programa Santa Tecla 700 en un dia com avui, 17 de maig del 2021, 700 anys després de l'arribada de la relíquia, en un dia en què a les xarxes es parla molt, no?, d'aquest desig, perquè a més tot això està coincidint amb aquest problema de la pandèmia i amb una Santa Tecla, la de l'any passat, que ja va quedar molt, molt, molt tocada. Quin és el missatge que voleu transmetre en un dia com avui? A veure, jo el primer que em sembla important és, escolta, tenim una història al darrere, especialment centrada, no?, amb l'àmbit festiu i l'àmbit cultural,
que hem d'aprofitar. I hem d'aprofitar per créixer, per ampliar-la, per potenciar el màxim possible. Més enllà de les dates, o sigui, em preocuparia molt ara que ens fixéssim que Selenat era el 17 del 21 o era el maig del 23 o era el del setembre del 24. Escolta, són 700 anys, vols dir que ens vindrà d'un parell d'anys ara? És igual, hem agafat aquesta com a referència, agafem-lo amb l'agafé, però mirem sobretot la importància del que hem fet i l'importància especialment del que som capaços de fer, perquè mirar enrere amb el que hem fet està molt bé, però això ens ha d'assegurar que d'aquí endavant ho hem de fer tant o millor que no pas ho hem fet fins ara. Doncs amb aquest missatge ens quedem en un dia, en una data simbòlica, que els historiadors o la majoria d'experts consideren que és la més probable, la de l'arribada de la relíquia de Santa Tecla a la ciutat de Tarragona. Avui fa just 700 anys. Avui hem fet una pinzellada, una primera aproximació al programa commemoratiu que anirà del setembre del 2021 fins al setembre del 2022. I l'hem fet amb el coordinador, amb el comissari del programa Salvador Fa. Salvador, moltes gràcies, felicitats per la part que ens toca a tots, no? A tots, com a tarragonins. Exacte. Que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies. Salvador Fa, avui parlant de Santa Tecla i del 700 aniversari de l'arribada de la relíquia aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.